Amics i amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Ja sabem, avui dijous, molts temes damunt de la taula. A més, una setmana mogudeta, perquè any hagut, com es diria abans, molt, i com botica, variat, i així que, sense més dilació, podem començar ja a conèixer els nostres convidats en el dia d'avui. Don Raúl Navarro, de Compromís, bona nit, benvingut. Bona nit, gràcies per convidar-me. Què està començant per Oliva? Perquè pareix que allò també està en ebullició, eh? Ja no sols en Gandia hi ha algú que ja té problemet, en Oliva també pareix que hi ha algo. Sí, pues... És el que toca, no? Sí. Està no vostè molt par con paraules avui, no? No, no sé, és que no sabia quin tema en concret... No, no és un tema, és que pareix que hi ha algo en Aulla Blanca, i ja està fent algun partit polític campanya pel carrer... Aulla Blanca que... és tot un clàssic, és tot un clàssic de quan les coses no es fan bé. I el tema de, pues, evidentment, s'apropa, suposo que la campanya i els partits ja comencen a eixir al carrer. És un poc pronte o ja és hora? No, si és que haurien d'estar els partits polítics, haurien d'estar els 4 anys en el carrer, quatre en contacte anys, amb la ciutadania. Jo crec que ja he dit el que realment toca. Don Miguel Pérez, periodista, bona nit, benvingut, com estàs? Gràcies, bona nit. Una setmana mogudeta, no? Molta variació en molts temes. Sí, tenim de tot, com sempre, i en este cas, bé, per una part és blanc, per l'altra és negre, i mai és sempre a gust de tots, però bé, tirarem endavant i a veure com es presenta el programa. Coneguem el nostre convidat per part de l'Ajuntament de Gandia, don Andrés Puig, regidor de Participació Ciutadana, Partit Popular. Vostè, un home desvernit per un costat i un peliu cremat, després sabrem del per què, per altre. Bona nit. Sí, però sobretot desvanit. Desvanit. Sobretot desvanit, perquè lo de cremat va ser momentani i palabras necias, oídos sordos. Bona constatació, sí senyor, molt bé. Don Nahuel González Esquerra Unida, quanto tiempo sin verlo, bona nit. Bueno. I ho dic en castellà perquè sé que li agrada de quan en quan li parli en castellà. Sí, no, avui parlarem en València. Gràcies per convidar-nos, bona nit a tots i a veure què donarà si el debat. I bueno, hi ha una formació que està agarrant força, no? Més Gandia, una formació, bueno, un grup que voleu reivindicar moltes coses. Bueno, nosaltres d'Esquerra Unida sempre hem tingut una voluntat de confluir. Pensem que tot el mecanisme que apropi a la ciutadania amb els polítics i que puga posar-nos, els que estem en política, davant de gent que està patint de situacions i poder, entre tots, intentar construir, pensem que és bo. I Esquerra Unida estarà allí. No sabem on arribarà, però bé, de moment estem allí molt contents. Veiem que la resposta dels ciutadans és molt bona. Correcte. Bueno, pues, comencem pel primer tema i aprofitem que tenim el senyor Andrés Puig amb nosaltres, regidor de Participació Ciutadana, perquè el seu departament ha fet algunes cosetes interessantíssimes esta setmana. Sense anar més lluny, comencem, si li pareix, per el foro ciutadà de la nostra ciutat. El segon foro pareix ser que tot un èxit i a partir d'ací tots els convidats. 2 minuts d'exposició i després ja entrem en conversació o en debat. Fàcem un resum del foro, eixe, don Andrés. El resum podria ser, pues, lo que tu has dit, un èxit i sobretot molta participació variada, plural, tant veïns com moltíssimes associacions, tant de la ciutat com de fora, representants d'altres municipis que estan molt interessats, molt clavats en el tema de participació ciutadana, moltes idees i jo crec que un èxit, este segon foro, estem ja pensant en el tercer. I sobretot destacar també l'últim apartat, tinc una pregunta per a vostè en la que, bé, com tots sabeu, l'alcalde, obrim una urna que està sellada com si foren eleccions durant tot el dia i ahir tot el món ha preguntat tot el que ha volgut. Ahir l'alcalde, a pecho descobierto, com es sol dir, davant dels veïns i de tot el que va voler estar, va contestar a totes les preguntes i jo crec, bo, només dir que hi haguem gent de totes les condicions, de totes les classes, de tots els sectors, este foro va acabar en aplaudiments per part de tots els presents, en això jo crec que està dit tot. Nahuel, en este cas, podríem denominar que la regidoria de Participació Ciutadana és la germaneta pobra de les altres regidories? Bueno, nosaltres pensem, i som molt crítics en el tema de Participació Ciutadana, pensem que a Gandia falta una democràcia real en tots els aspectes, que ho podem veure en temes com el Parc Sant Pere o temes com la UIR, on no hi ha cap tipus de consens, no hi ha cap tipus de participació, i nosaltres pensem que el que hi ha que fer és anar més enllà. Nosaltres directament ho proposem i anirem en aquest programa, estiguem en qui estiguem, de convertir bàsicament les juntes de districte en espais oberts on la gent participe i sigui el que cree. L'altre dia en el Parc Sant Pere, que suposa que entrarem després a debatir-ho, en la concentració jo em vaig sorprendre perquè no n'hi havia la gent de solidària de sempre en les causes socials, n'hi havia els veïns del barri, la gent preocupada, les mares, en els xiquets que van constantment al parc,
que estaven preocupades i tenien els seus problemes, i això és el que està passant. A poc la gent va organitzant-se, va prenent decisions i va donant-se compte que el futur del seu barri la tenen que construir ells. Ja no es tracta de que vingui algú i, com diu el senyor regidor, posa una bústia i contesta l'alcalde. Es tracta de que el propi barri decidisca el seu futur, què és el que vol fer. I per tant, pensem que en participació ciutadana es podria fer molt més del que s'està fent. Pensem que actualment la demanda democràtica és molt major que fa anys i requereix d'una responsabilitat molt més gran. Per tant, nosaltres pensem que hauria de fer-se molt més, que a Gandia, lamentablement, i jo no sé si el senyor Andrés Puig, suposo que tinguent l'alcalde que tenim, que no busca el consens, que canvia noms de carrers, per exemple, sense parar en l'oposició, que canvia places, que fa el que vol, actualment la participació ciutadana en Gandia crec que poca gent pot dir que és l'adequada. Vostès també són tan crítics en aquest apartat, senyor Navarro? Jo coincidís que en el company Nahuel en la majoria de les coses que ja he exposat, evidentment, vull dir, està clar que la ciutadania no acaba de sentir-se representada, per exemple, per les juntes de districte, que és una cosa que nosaltres no només incorporem al programa electoral, perquè ara venen eleccions i, per tant, hem de renovar les nostres propostes. Cal una renovació en profunditat del que és la participació ciutadana en aquesta ciutat. Només la gent que ha assistit, o la gent, primer, les associacions veïnals, la majoria de la gent de la ciutat, moltes vegades quan parla amb nosaltres es queixa de que, per exemple, no s'assabenta quan fan juntes de districte. Molta gent no sap ni el que són, o no se'ls convoca a les juntes de districte. I la prova és que cada vegada que hi ha una reunió o hi ha una assemblea per algun tema, són moltíssima més gent la que se concentra que en les juntes de districte on se suposa que se prenen les decisions de participació ciutadana. Per tant, cal una reforma en profunditat que nosaltres emprendrem al govern, dotant les juntes de districte de major participació i un mecanisme més assembleari, que tot el món pugui assistir, perquè pensem que el model, si en algun dia va ser bo, el de les juntes de districte va ser una primera passa, pensem que ha quedat caduc i que cal renovar. I pel que fa al foro de participació ciutadana, jo m'he apuntat així el tema de pluralitat, molt divers, molt plural, vull dir, un any més, li van comentar l'any passat i enguany li van tornar a comentar, i jo crec que està el mateix dia que hi va portar també el programa del foro de participació ciutadana, no se'ns ha donat cap participació als altres representants de la ciutadania, perquè és que moltes vegades pensen que ells representen a tota la ciutadania, i no, vull dir, ni el Partit Popular, conjuntament amb la resta de formacions que estan, representades a l'Ajuntament, representem a tota la ciutadania. Per tant, això de dir pluralitat, quan no se'ns ha donat la paraula, vull dir, la gent va escoltar el senyor alcalde en les seues propostes i en el seu balanç de la gestió, però ens hauria agradat també que ens escoltaran a nosaltres, si és realment un foro de participació ciutadana. Dit això, senyor Pérez, jo particularment pense que Gandia sí que és participativa. La prova palpable i evident és que moltíssima gent per deixar les falles, la mateixa persona a la Setmana Santa, en l'associació de veïns, però realment està d'acord amb el que diu el senyor Navarro, que la gent tal vegada passa un poc de tot el que és tan farragós com és el que toca el seu barri. Jo no dic que passi. Ho dic jo, no, perquè hi ha molta gent que igual sí que arranca, diguem, en bon peu, però després... Aquests foros són insuficients per a donar resposta a la ciutadania en aquests moments. Sí, en aquest cas, algo de raó menetja, però evidentment hi ha que veure la base, no? I la realitat és la que és. Les juntes de districte, ni le tempore, quan es van construir en allò d'una vocació de participació ciutadana, era mentira, era una forma, un instrument de polititzar l'activitat del govern de torn. I a la prova està que qualsevol ciutadà de Gandia sap qui és el president d'una falla, o en un barri, qui són els noms que realment es preocupen per a donar un barri, i, sin embargo, no saben ni qui és el president de la Junta de Districte, ni qui la composa, ni quants membres. Aquella famosa carta de participació ciutadana, que tantes reformes va tindre i tant va costar, s'ha demostrat que no ha servit per a res. Per què? Perquè el problema està en el carrer, i en aquest cas la gent és la que vol participar. Això vol dir que cal reformar-la? Doncs evidentment que cal reformar-la, però el que tampoc podem fer és que siguin un instrument a l'ús. Ara estem veient la participació ciutadana que està enfocant-se, costa de canviar aquests hàbits, moltíssim, perquè la gent no li importa el que es cou en la Junta de Districte, no sap quan es fan les reunions. Ara, per exemple, la prova ho ha dit Nahuel, en el del Parc de Sant Pere, aquestes 300, 200 persones, les que anaren a manifestar-se en el Parc de Sant Pere, què passa, que no saben que n'hi ha Junta de Districte? Què passa, que no van a queixar-se a seus representants?
per què no se'n van a la Junta de Districte Roig de Corella i quan se fan les reunions s'explica el projecte i diu, a mi no m'agrada això, no, però jo agarro el perol i la cassola i vaig anar-li pel sac a l'altre. És més divertit. Claro. Entonces, ese fet puntual, tot i que tenint o no raó, o menejant o no aquesta convicció de canviar o no el parc de Sant Pere, resulta que si fem els moviments de Salvem, els moviments, tot el moviment veïnal i associatiu està en el carrer. I la pregunta que ens hauríem de fer és per què no està en la taula o en el lloc on se prenen les decisions. Volies afegir alguna cosa? Sí, afegir simplement, vull dir, és que partim de la idea, per exemple, de que la gent està agrupada i està organitzada en associacions veïnals o en sectorials, que això és la idea primitiva de les juntes de districte, i jo penso que la realitat s'ha demostrat que és una altra. I després, la Carta de Participació Ciutadana recull, per exemple, la consulta popular, i encara, vull dir, cap govern, no tira la culpa tampoc a este govern, vull dir, cap govern ha fet una veritable consulta popular, per exemple, en el tema del Parc de Sant Pere, en tantes temes. Ara anem, si li pareix, Andrés, en el quid de la qüestió. Vostè, quan va agarrar este departament, ho va tindre molt difícil. Pense que ho va tindre dificilíssim per una senzilla raó, perquè abans xorraven els diners a les associacions de veïns. I va plegar un moment que els diners es van acabar i, lògicament, tenien que fer el mateix que estaven fent, però sense enduro, perquè qualsevol sopar veïnal portaven una orquestra que ja la voldria passar, a lo millor, el que fora. Avui tenen que conformar-se en un tabalet i una dolçaina. Quan jo vaig entrar, el primer que vaig fer va ser veure els comptes i, si volem, molt concretem en una, per exemple, en una junta de districte, si voleu tampoc diré quina, perquè a mi no m'agrada massa lo del Litumàs, però bé, en una junta de districte s'havia gastat en juny tot el pressupost de la junta de districte, que en aquella època eren 25.000 euros, ara són de 7.500, i n'hi havia un deute a una empresa de 12.000 euros per la festa veïnal. Una festa veïnal de dos dies, 12.000 euros. L'últim pressupost d'aquesta junta de districte ha sigut de 4.500 euros per a tot l'any per a les festes veïnals, que jo crec que ja està bé. Es va fer una festa i es va fer molt bé. Pues estava gastat 25.000 euros més 12.000. Això és un tema. Per l'altra part, jo també voldria contestar un poquitiu. Per exemple, jo visc al costat del parc de Sant Pere, jo també soc un veí del parc de Sant Pere, i jo sé que sí, pues, va anar gent, des de ma casa no sentia la cacerolada, no vull dir que no anaren, hi ha molts, però també hi ha molta gent que està a favor, el que passa és que és més fàcil fer ruïdo, perquè el que va fer ruïdo és el que està en contra, el que està a favor es queda en casa, la majoria de les vegades. Per exemple, jo no tinc res que dir en contra de la gent que manifeste, però crec que estan les juntes de districte, millor o pitjor, però estan, mal fetes o millor fetes, però estan, i allà és on es pot debatir. Què es feia abans en participació ciutadana? Quants foros de participació ciutadana s'han fet en aquesta ciutat? Quantes voltes l'alcalde s'ha posat a contestar als veïns en aquesta ciutat de temes? L'alcalde d'abans enviava a seus regidors, que em pareix molt bé, a contestar a quatre cosetes, perquè la junta de districte, la que jo més conec, poquetes voltetes s'ha convocat als veïns. Qui forma part de la junta de districte? Tots els sectors de la ciutat. Qui va a la junta de districte? Pues la veritat és que pocs ciutadans s'interessen per la junta de districte en tota la raó del món, perquè tots tenim problemes en casa, però també n'hi ha que dir que si volem formar part d'una societat, el millor és formar part d'una associació, que és on es manegen els temes. I és on es poden coure temes com este del Parc de Sant Pere o altres similars. I per a finalitzar, lo del Foro Ciudadano de Gandia, és que no ha vingut ningú representant del govern a part de l'alcalde, és que ha anat jo perquè he volgut i perquè estàvem en el foro i hem moderat una taula, però ahí estaven, per exemple, estava Creu Roja, estava Abacu, estava EBAP, estava Mujeres Periodistes del Mediterrani, Associació d'Hostalers de Gandia, Federació d'Empresaris de la Safor, Federació de Veïns de Gandia, Federació de Comerciants de Gandia, estava, que no se m'olvide ningú, per favor, bueno, se m'olvidaran molt, perquè estava, després estava Associació de Parados de la Safor, estava Càritas, i estava, per cert, Juan Medina, concejal de Gobierno Abierto de l'Ajuntament de Quart de Poblet, que va tindre una participació també en la taula d'experiències de participació ciutadana. Del govern van anar, els membres que van anar, a sentar-se i van estar allí veient-ho, i van intervindre quan van voler. De vosaltres, per exemple, teníeu la invitació, la vaig portar jo i no vau anar. Del PSOE n'hi ha molts regidors que no saben ni on està el foro. Vosaltres sé que heu vingut alguna vegada, però del PSOE
va anar una vegada Diana Morant i Liduvina a repartir propaganda d'una manifestació que anaven fent pel tema del jardinet. Ja no han tornat. Per tant, poc saben on està el foro i jo de veres que no m'agradaria entrar tampoc a discutir massa, però si voleu entrem, però crec que el foro ha sigut molt variat i ha anat sent de tots els sectors i s'ha parlat de molts temes i molts ells, molts crítics contra el govern, però estem per això, estem per a parlar. Perquè en aquest cas, Nahuel, vosaltres tindríeu una tasca important que fer si entrareu en l'Ajuntament, perquè hi ha més de 600 associacions en Gandia, es diu pront, eh? Si teniu que modificar, ahir teniu pràcticament la primera legislatura sols per això. Sí, evidentment que el teixit associatiu és molt important a Gandia, sempre ho ha sigut, i ens alegra que hi hagi moltes associacions, però també són molt importants els moviments socials, són molt importants els sectors que s'ajunten per a defensar una causa o per a parlar d'un problema, per això pensem que en un foro de participació haguera estat genial que haguem participat aquests moviments que estan patint els problemes i estan buscant solucions. Crec que és molt interessant. De totes formes, sobre el tema de participació, jo volia dir que en el cas del Parc Sant Pere, per exemple, el senyor Barber el que ha fet són processos irregulars de participació, com per exemple cridar als timbres d'alguns veïns que viuen al parc per crear una nova comissió en presidents d'escala i coses noves que van sortint. Això està constatat? Sí, no, Andrés? Es va fer una reunió amb presidents d'escala perquè entenem que el president d'escala és el que representa a tota l'escala, sí, però... i que pot parlar de lo però que és Pau a l'escala. Però van anar sis de tots els edificis, vull dir, són processos que... Van anar poquet, sí, no, no. Al final, en la comissió... En la comissió que era de... crec que són de 5 persones, però van anar moltes persones. Però el que vull dir és que són processos que s'ha demostrat que el que fa l'Ajuntament és intentar legitimar-se, com veu que no pot, en els veïns de barri, intentar legitimar-se constantment per a poder argumentar que té el barri a favor, cosa que no és real. Si fos real, que convocar un referèndum, que convocar una consulta i preguntar als veïns del barri. Això és un error garrafal, l'Ajuntament està legitimat. Tu quan obris en canal la República Argentina o l'Elíptica... Això no és cert. En democràcia un govern no està legitimat per fer el que vulgui. Això és fals. No, totalment fals. Tant del Partit Popular com del Partit Socialista. Un ajuntament ha de ser responsable en la democràcia. En última instància, el que ha de fer un ajuntament és garantir que els ciutadans decidisquen. Sí, ara anem allà. Encara que sigui el PP o del PSOE o l'Esquerra Unida. Anem allà. Qui ha decidit, qui ha preguntat per obrir en canal la República Argentina i fer pàrquings des de la plaça? Evidentment, i ho critiques. No, ho critiques tu. I qui més? Estic dient que el govern que siga, quan no consulta Ciutadans, està fent-ho mal, siga qui siga. Però tu i qui més? Perquè jo salvem la República Argentina, no s'ha conegut en la vida. Perquè probablement no n'hi hagi un moviment veïnal que estigui preocupat per això. Si n'hi ha, si és de dretes, no n'hi ha igual. La República Argentina i tindre la huerta durant 2 anys. No, anem a veure, és perquè veig... És que no és comparable, Crec que no, Si no és comparable... Crec que un espai sensible com el Parc Sant Pere, on hi ha uns arbres, on hi ha una gent que contínuament el gasta... En la plaça Elíptica n'hi ha molt arbres que ja no estan. Fatal, no van veure ningú moviment. Igual fatal. No, es va fer consulta. Jo recordo... Va fer consulta en l'Elíptica, va preguntar si volia un barroig a la dreta o a l'esquerra. Bueno, en qualsevol cas, jo he participat en els darrers anys, molt abans que el Partit Popular estigui en l'Ajuntament, en protestes ciutadanes per qüestions mediambientals en molts pobles de la Safor on estava el Partit Socialista. I ho he vist. He vist que sempre n'hi ha hagut una resposta ciutadana. I sempre, abans de la crisi i després de la crisi. Però això no lleva que un governant avui en dia no té que fer el que vulga. És algo obvi. Governe qui governe. Té que fer el que vulga el barri, el que vulga el poble. En això estem. Si no ens entenem d'això és que no estem veient el que està parlant d'aquest país. A aquest país la societat està demanant participar. I si no li donem aquesta participació, els polítics tindrem un problema, tots tindrem un problema, perquè acabarem deslegitimats, perquè la gent deixarà de creure en nosaltres. Però és molt fàcil, jo sempre li ho he dit a l'alcalde a la cara, li he dit, escolta, és molt fàcil, per què no fas les coses al revés? Per què no parles primer en el barri i li preguntes quin problema tens en el parc? I la major part dels veïns del barri li diran, no són 600.000 euros per una obra, el que necessitem és un manteniment, que es tanque per la nit i millorar certes coses. I quin problema tenim en el barri? Doncs tenim certs carrers que estan mal i veuràs com tot el barri acaba content i inclús votant al Partit Popular. Són coses molt fàcils que no es fan i no s'han fet mai en aquesta ciutat. Mai, quan dic mai, dic mai. Ni abans ni ara. En aquest cas, Nahuel, passa el torn a Raül. Jo crec que sempre hi hauria un sector de gent que quedaria disgustat. És a dir, pareix que és... Que es vota. Però clar, el problema és que es vota. Però ara, per exemple, sí que estan fent-se unes consultes, Raül, que abans no es feien. Eixa la primera. I després, en quasi 40 anys de democràcia que porta Gandia, manifestacions dels últims 28, sense que estigui el Partit Popular, una o dos. Avui és per cada motiu una manifestació o una plataforma o un salvem. Jo, que porto molts anys en Gandia, he assistit a totes, en els governs de tots els colors, ha hagut concentracions i ha hagut manifestacions.
Però ben poquetes. Pues serà la demostració tal vegada de que en els últims anys el Partit Popular pues, està governant molt d'esquenes a la ciutadania. Si el Partit Popular aconseguís que 200 persones en una cacerolada o més de 200 persones es reunisquen, que l'altre dia en el Teatre de Raval més de 200 persones també se reunisquen en un moviment que està naixent, un moviment de ciutadà que es diu Més Gandia, si hi ha manifestacions en la platja, si hi ha no només de Salvem la UIR, sinó també contra el soroll, alguna cosa tindrà a veure. El que no podem fer és mirar cap a l'altre costat, alguna responsabilitat tindrà, dic jo. I després cas, volia sí. Matisar alguna cosa, vull dir, quan estem parlant de és que és curiós, estem parlant de diguem, del desgast o de la caducitat de les juntes de districte i clar, argumentar-les en que la situació econòmica que tenien quan vam arribar al govern i tal, jo estic totalment d'acord amb la situació econòmica que tenien les juntes de districte, perquè nosaltres vam denunciar quan estàvem en l'oposició, però això no és legítim, això no és el que estem parlant de que no representen a la ciutadania. No estan representant a la ciutadania, tu saps? Vull dir, la carta de participació ciutadana... Conforme està, la carta de participació ciutadana està caduca i trasbotjada. Està caduca totalment. I s'han fet diversos intentos de reformar-la i no s'ha arribat o no s'ha arribat a aquest consens per a reformar-la, però la junta de districte és de veres que no estan bé, però perquè han tingut un desgast que no els ha fet cap mai. I ara costa alçar-les. Jo tampoc dir que nosaltres siguem és que me les hem alçat, ni molt menys, jo no dic mai que jo sóc el que més res, però sí que ho hem intentat i crec que és un lloc per anar a parlar i on es pot dialogar i pot anar tot el món, pot anar qui vulgui. La junta de districte de l'altre dia, per exemple, de Corea, n'hi ha prou gent, no n'hi ha 2.000, però n'hi ha prou gent i poden parlar. Encara que sí que té raó, que tindria que potenciar-se més la Junta de Districte. I en aquest tema estem, però també estem esperant també a l'aprovació definitiva o a la posada en pràctica definitiva de la nova llei de transparència i participació ciutadana, que també tindrem que acoplar-nos a aquesta llei. Llavors, la carta de participació ciutadana, que no s'ha complit mai, ara, està així en gira, però anem a esperar a que entre en vigor definitivament aquesta llei i acoplar-nos a ella. I, per supost, el que diu Nahuel, sí, pues, hi ha gent que està descontenta, com sempre, i per supost que n'hi ha que estar en el carrer, n'hi ha que atendre a la gent, a el que diu en el carrer, però també si es convoca els presidents de les escales, que són els que saben el que passa a l'escala, en teoria, i es fa una comissió que ells mateixos trien a unes persones, el que no poden fer és cada cosa, cada taula que anem a manejar o patriar qualsevol coseta, convocar a tot el barri, perquè el barri de Roig de Corella són aproximadament 15.000 persones. 200 van dir que no volen el parc. N'hi haurà altres que sí que... El que passa que no puedo fer és governar, lo que no puedo fer és governar d'esquenes a ells. Així hi havia... Però no d'esquenes a ells, s'han convocat. Si repassem lo del parc de Sant Pere, hi havia una petició veïnal que Nahuel també s'ha fet referència a més de 400 signatures de veïns del parc de Sant Pere que volien el seu manteniment del parc. Jo mateix vaig estar allí... 400 sobre 15.000, eren més. 1.000 sobre 15.000. 100 sobre 15.000. Jo mateix vaig estar en el parc per a veure què és el que estaven denunciant els veïns. Nosaltres vam fer una denúncia de la situació en fotografies de la situació en la que estava el parc. El govern es va comprometre a una partida per a millorar-lo. La sorpresa és que el govern, sense consultar al veïnat, fa una altra cosa totalment diferent. Se fa una assemblea ciutadana allí, una reunió ciutadana allí. L'alcalde i el senyor Barber reculen a la seva proposta quan veuen l'oposició que n'hi ha de la gent. Després, entonces sí que escolta la gent. Claro. Després, als dos dies ja estava repartint el fullet en la proposta, quan tirava endavant la proposta que el veïnat en aquesta assemblea no volia. I clar, després volem... És que d'una cosa que te podries posar a la gent a la butxaca, que la tindries contenta, has passat a tindre a la gent en contra. Els tramvies diferents, els tramvies de Torró, els tramvies d'Orengo són els tramvies de Torró. No escoltar a la gent. Perquè la gent està demanant una altra cosa. Escoltar a la gent se veuria que, per exemple, obrir una porta i l'argument del senyor Barber siga que obrint una porta del Parc Sant Pere cap al Joan Martorell farà que els xiquets la veguen des de fora del col·legi, ells no tindran idea, perquè no tenen idea de que els xiquets ixen per darrere del Joan Martorell i no veuen la porta. Vull dir, estem en un punt on el propi president de la Junta de Districte no sap el que passa al seu barri. És molt preocupant, molt preocupant. I l'obsessió per asfaltar els parcs. Entrem en valoracions finals, en aquest cas, senyor Pérez. Jo trac una conclusió molt clara. Fan més soroll tres xillant que tres escallant.
Sí, és evident, estem assistint a això i es pot comprovar, no? Resulta curiós que cada patà que puga pegar el govern, siga el color que siga, en aquest cas el Partit Popular, trobi a un front sempre de ciutadania, que s'autoproclama els que més saben i els que ho saben tot i els que no li agrada ni a la UIR, en tots els respectes, ni el Parc de Sant Pere, ni qualsevol de les iniciatives que el govern puga fer, i això tampoc pot ser. Perquè el govern, siga el que siga, està legitimat per els ciutadans. Els que van dir posar la butleta, que després ja ho veurem en el mes de maig, si estan d'acord o no, que ahí està l'examen. Però el que no pot ser tampoc, i en el cas, per exemple, del Bloc Compromís, a mi em sembla un poc curiós de que sempre parlen el bloc de l'oposició. Vau estar 4 anys en l'oposició, però la resta... Què? La resta d'anys d'aquesta ciutat, el bo i el roïn també sou copartíceps. Sí. És a dir, si el Parc de Sant Pere per les nits estava ple de drogadictes, ningú volia creuar, no tenia focos, i eren unes muntanyes pedregoses sense cap vegetació, la culpa no era d'Arturo Torró. Això també hi ha que ser corresponsal. És a dir, aquest parc, per què ara volen tots? Perquè a algú li s'ha ocorrit, en aquest cas a l'alcalde, o al president del Junta Districte, o a qui siga, reformar-lo. És todos contra Torró, todos contra Pepe. Però això nosaltres fa 8 anys que no governem en aquesta ciutat, eh? És que pareix que sigui 80. No, fa 8 anys sí, que no governem en aquesta ciutat. I hem estat anteriorment en l'oposició, vull dir, i nosaltres... Ja. Però el Parc de Sant Pere en quin any va construir? Les polítiques mediambientals de Gandia eren exemplars. Vull dir, Gandia s'emportava premis de ciutats netes i ahir està la prova neta, de com estaven... Neta, la ciutat va quedar netíssima. De com estaven els jardins. La ciutat va quedar però netíssima. Però és que això de cada vegada que no recordar als anteriors... No, és que és el que més mos agrada. No, la història de Gandia... La història de Gandia és aixina. El govern pot estar legitimat per les urnes, però això no és dipositar el vot cada 4 anys. La ciutadania que és al carrer, la ciutadania responsable també, que ells hi protesta. Escolta, és que no anem a deslegitimar... I la que no protesta, això no té dret a res. Sentir també regió de Partit Ciutadana insinuar, vull dir, deslegitimar a la gent que és al carrer, si és el que hauria de fer la gent. Això jo no ho he dit. És el que hauria de fer la gent, i si al carrer i protestar. És que no és prou en el vot. No digues... És que és la concepció errònia que teniu. I la gent que no és al carrer, que pot estar més o manco conforme. Té el seu dret a votar i no votar. Té el seu dret a manifestar la seva opinió. Pues feu consulta, per tant, consulteu a la gent de ese barri. Anem a deixar el tema, ja hem consumit pràcticament mig programa en un sols tema i se mos van a quedar, com sempre, moltes coses en el tintero. 30 segons, Andrés. 30 segons, me'n sobren 20. Jo no he legitimat ni legitimaré mai a ningú, i si era al carrer, jo crec que no hi ha ningú regidor de la història d'Espanya, o de la història de Gandia, que és que més al carrer que jo, del Parc de Sant Pere, tots els dies passa per Parc de Sant Pere, tots els dies, perquè vinc al costat, i des de l'elíptica a ma casa passa per enmig del Parc de Sant Pere. Millor que jo, no conec ningú. I estic en la Junta de Districte de Roger Corella, en companyia del meu company, Guillermo Barber, i ell també se'l coneix molt bé. I un exemple, i ho deixo ahir per a que ho pensem un poquitiu. Quan el govern va plantejar tombar el mur, tot el món es va tirar damunt de que no tomen el mur. Si haguera sigut al revés, si no haguera hagut mur i el govern haguera dit anem a fer un muret, tot el món s'haguera tirat damunt perquè no feren el muret, no, perquè és poner paredes no, i tapar la ciutat. No. S'haguera fet perquè esteu en contra de tot. Hi ha tot un document de les demandes veïnals. Hi ha tot un document de les demandes veïnals. Mira, les demandes veïnals, jo que vinc al costat, saps quines són? Arribar a les 3:30 de la vesprada, a les 4:30 de la vesprada, tocar-me el timbre de casa, per dir-me que firme perquè no vull que el Parc de Sant Pere, quasi tots els dies. I al final, jo no, però suposo, per molta gent, per avorriment, que deixeu-me tranquil, firme i no se n'ha anat a casa. Home, per favor. Això m'ha passat a mi, que visc allí, És temps de fer una brevíssima pausa, ells que continuen parlant, nosaltres tornem d'immediat. A qui corresponda, ho pots veure. Tornem amb tots vostès i han vist que el primer tema ha donat per a prou. Lògicament, així poden comentar tot el que creguin convenient, uns menegen més raó, altres menys, però això sempre ho diguem, són vostès els que tenen aquesta última paraula del que així es comenta. I ara anem a parlar, encara que vos demane per favor brevetat, vull tocar algun tema més, sobre aquesta problemàtica que ha tornat a ressorgir, perquè han eixit ahir en seguida les veus discordants que s'han canviat noms de carrer sense consulta, sense comptar en els experts, etcètera, etcètera. I és que, en aquest cas, estem parlant de que el nom de el que era la plaça 25 d'abril ara es dirà Pont de Serralta i la plaça del País Valencià ara es dirà Parc 25 d'abril. Senyor Nahuel, vostè suposa que serà, és que no estarà gens ni miqueta d'acord en aquesta resolució. Bueno, evidentment, jo primer volia
acabar de contestar ja te conteste a lo que ha dit Miquel, el tema de quan estem d'acord o no. Crec que avui hi ha un tema, que és el tema de convertir l'actual retén en local d'assaig, i em sembla molt bé, per exemple. Però no se m'adelante. No m'adelante, volia contestar perquè quede clar que quan les coses es fan bé, però quan són poquetes les que es fan bé, segons el nostre criteri, òbviament hem de criticar-les, i si era el carrer quan vulguem. Respecte al tema de canviar noms, tornem al mateix, falta de consens. Nosaltres pensem que per a canviar el nom dels carrers, per a canviar una plaça, per a començar no són prioritats d'una ciutat. La veritat que té que tenir una prioritat i és que tot el món treballi, perquè tot el món és el que necessita la gent de Gandia, una vida digna. No estar preocupant-se constantment de canviar places, fer parcs aquàtics que no arriben... Tampoc és constantment, senyor Abel. Bueno, constantment estem en escàndals efímers, que no afecten a la vida de la gent, que afecten simplement a polèmiques i creen malestar social en una part de la societat. Nosaltres pensem que per a canviar un nom d'un carrer ha de buscar-se el consens, i pel que tinc entès, nosaltres no tenim grup municipal de moment, no ha hagut aquest consens per a canviar aquests noms de carrer, cosa que lamentem. Quan es va posar el nom de Plaça País Valencià, es va posar el nom també a un carrer de Regne de València. Va ser un intent de que siguin les dues coses. Estem parlant, senyor Nahuel, d'una plaça de 10 o 12 o 15 mil metres i un carrer que medís 3 metres. Bueno, doncs en aquest moment es va arribar a aquest consens i crec que no estava ni el Partit Socialista ni el Partit Popular quan es va fer això. Vull dir, no hi havia aquest actual bipartidisme tan afèrrim. Per tant, si volem canviar el nom d'un carrer, que es parli en el resta de grups polítics i que es busqui un consens per a no crear malestar i per a no crear precedents de problemes actuals, perquè el que no volem nosaltres quan arribem l'any que ve a l'Ajuntament, si arribem o no, o arriba qui arriba i canvia l'Ajuntament, es tingui que canviar el nom de tots els carrers perquè aquestes persones ho volen. Per favor, deixem un segon aquests temes apartats i preocupem-nos del que li preocupa a la gent, que és treballar, tindre una vivenda digna, no estar esperant lloguer social mesos, com nosaltres coneguem una família que actualment encara està esperant que aquest Ajuntament li doni la vivenda social perquè no en té i sembla que té altres prioritats, i per tant preocupem-nos del que li preocupa a la gent i deixem aquestes coses polèmiques per a altre moment. Bé, dit això, qui va canviar, tindríem que buscar un poc la hemeroteca, qui va canviar el pont de Serralta per a que fora plaça 25 d'abril, perquè abans era pont de Serralta. Sí, anem a veure, la tradició del pont de Serralta tota Gandia ho coneix, igual que Hierro Ros, l'eixida que n'hi havia allà enfront, és a dir, la família Serralta va posar establons per a que la carretera poguera continuar cap a València. Aleshores, crec que és un motiu important per a recuperar aquesta etimologia, aquestes paraules i aquesta història de la ciutat. Altres calces són, si a mi me gusta País Valenciano, me gusta Reino Valencia o me gusta República Valenciana. Això és una altra història, que evidentment el fons és polític. Evidentment, però no, cadascú tindrà que assumir les conseqüències. A veure per què el parc del País Valencià, per exemple, que tota la vida és part de les esclaves, en el carrer Reis Catòlics, uns li posen País Valencià i al carrer Reina de València, que ningú sap on està, i ho saben ara, perquè per ponderar ha anat a buscar-ho. El carrer Reina de València és un carrer de Xicotiguiu que està entre l'antic col·legi de Sant Cristòfol de Benipescar i la Sèquia Mare, o sigui, l'avinguda de les esclaves. Te recorde que la calle Miguel Baez Litri era l'avinguda de les esclaves. I n'hi ha molts carrers de Gandia que han desaparegut i no s'han tornat a posar i no m'han armat este guirigall. I potser mereixen igual de respecte o més història que el País Valencià, el Regne de València o el pont de Serralta. Jo tinc entès que s'ha fet per consens, per això ho he dit, ara que ho diga després Raül, que estava en aquest moment crec que compromís, però crec que es va fer per consens. La major part de canvis de noms de carrers en Gandia s'ha fet per consens i actualment s'ha trencat aquest consens. Aquest és el problema que veiem, un problema democràtic, no que es diga País Valencià o no. Ja, però això li pot agradar a alguns. És que aquest consens cada un contra l'altre sempre com vol, perquè consens, veiem quanta gent la forma la Comissió Carrers. Ara ja n'hi ha unes normes bàsiques de 10 anys que la persona ja ha mort i tota la història, i n'hi ha un interès de gent experta en temes i en la història de la ciutat. Però abans qui ho triava? Qui va triar el carrer de l'Apoderado, el carrer Reina de València, que està en un carreronet i sin embargo li posa 25 d'abril i s'oblida de la rotonda de Serralta? O d'altres noms de la ciutat de Gandia que són història de la nostra ciutat? Però claro, on està el tema? En que es toca 25 d'abril, l'escultura mereixant-la de lloc no ha quallat. La polèmica eixa estèril de que no pot ser un atemptat a l'autoritat el llevar l'escultura i trasladar-la. Ara resulta que està en un lloc on tots la veneren, la poden veure, la poden palpar i poden saber la història, diu, què li buscarem, cinc peus al gat, el nom. Dit això, senyor Navarro. Sí, per tant, jo pregunto, hi ha hagut consens o no hi ha hagut consens? A on? En el tema dels carrers. No, evidentment que no. És que ni haurà mai. Quan tu eres responsable de premsa a l'Ajuntament i diu, el govern de Gandia abre la participació a tots els grups municipals, unanimitat entre la majoria de propostes presentades, lo que da muestra del signo aperturista de l'executivo local, i és tot el contrari. S'ha trencat, com estava comentant avui, s'ha trencat un consens històric. Però tan senzill com que si la Comissió Tècnica de Carrers no hi havia consens,
Vull dir, no tirava endavant la proposta. No tirava endavant la proposta. I així el que s'ha fet és la quadratura del cercle, que va començar en llevar l'escultura de 25 d'abril i de pas i tenim l'excusa perfecta per al traslladar-la al Parc del País Valencià i llevar-li el nom també al Parc del País Valencià. Això ja estava marcat ahir. Vull dir, ni bé. Consens s'ha buscat per... No s'ha buscat consens per cap lloc. I vosaltres després parleu de consens, parleu d'abrir-nos a la participació dels grups municipals. No, és que no abrir-nos a la participació dels grups municipals. Els grups municipals estan representats en la comissió de carrers, en la comissió política de carrers, en la comissió tècnica, i altres persones que també responen a la pluralitat de la ciutat. Nosaltres no necessitem que mos donen participació, nosaltres la exigim perquè tenim dret a tindre participació i entonces no se pot parlar de consens quan no estem d'acord. Bé, senyor, la boca, que poso punt i final a este tema perquè el consens pot arribar o no pot arribar. Bueno, en esta ocasió no s'ha arribat, una cosa que està en condicions de poder quedar-se aixina, si tot el món està d'acord, millor que si tot el món no està d'acord. Jo, per exemple, en la comissió dels tres experts, en aquella entonces, o en aquell dia que va posar el nom del litri, pues, el meu consens haverà sigut despedir-los als tres immediatament. Jo crec que n'hi ha temes en els que... és molt difícil que n'hi hagi consens i tots sabem que, per exemple, a Compromís li toques el nom de País Valencià i estirem mans al cap i ahir no pot haver consens perquè no voleu saber res de canviar-lo. Entonces, que no el digui siga ruïn. A mi n'hi ha carrers que no m'agraden. Nosaltres hem estat governant com sempre recordeu. Però és que és una postura, Raül. I hem canviat algun nom de carrers polítics perquè jo... A nosaltres, per exemple, carrers Exèrcit Espanyol, Legionari Bernabéu, són carrers que tenen connotacions polítiques i ideològiques també, però en prou del consens, nosaltres no hem abordat temes polèmics. El que passa és que vosaltres ja venen eleccions, esteu com esteu, la situació econòmica, la situació de les empreses públiques, escàndols que es dia sí, l'altre també, i ara destapeu, pues, igual que el Partit Popular en València Fabra, destapeu tot el tema de Raül, dels, estem parlant dels de carrers. Cines. Ara no, estem parlant de carrers. No, estem parlant de carrers. Rerefons és No. Perdona, no m'estic modificant. No, lleveu el Parc del País Valencià per lo que lleveu, igual que l'escultura 26 d'abril, perquè voleu remoure ara la confrontació perquè la gent estiga pendent d'altres coses, dels símbols i tal, que la majoria de la ciutadania ho té superat, per a que gent parli d'això i no es parli i la gent no mire altres coses que n'hi ha. Si no, és que el mateix que està fent el Partit Popular la Generalitat. La pregunta és simple, l'ha fet ell. Si no hi ha consens, què fem? Pues no canviem res. Preocupem-nos de les coses que afecten a la gent, a la vida de la gent que està patint en Gandia, que és la prioritat que tinguin d'un ajuntament. Veure, en este cas, si no consens, per Nahuel, és perquè ho entengui la gent. Que no s'hi canviï el nom de carrer, no és tan important canviar el nom de carrer. El dona la paraula a la Sira. En este cas, consens vol dir unanimitat. Correcte. És correcte. Pots continuar. Com simplement això, si no n'hi ha consens, si no n'hi ha una voluntat de tots de canviar el nom de carrer, que no es canvi ara ni el govern que ve. Preocupem-nos de les coses que li afecten a la gent, que és el que vol. I no estiguem constantment creant polèmiques en això. És així de simple. Es diga País Valencià, tinguen noms franquistes, com n'hi ha alguns carrers en Gandia encara tenen noms franquistes, però no ens centrem ara en això. Preocupem-nos de passos i treball, que és el que la gent vol. I ja està, jo crec que és la prioritat. Continuo pensant que vostè passa punt i final a esta... No sé si polèmica, perquè la veritat és que, bueno, si hi ha 7 persones i 5 volen, no estem entrant en aquesta majoria democràtica que fa un rato estàvem reclamant? És que ho reclamem per al que volem, com ens agrada una cosa la reclamem, quan no ens agrada no la reclamem. I dic que no, tampoc és un tema per a barallar-nos així massa, però t'ho torno a dir, com vos toquen el tema del País Valencià, que és una cosa que està ahí, l'estatut d'autonomia. Vos tireu les mans al cap i no voleu... Ja no hi ha consens, és que ja no voleu parlar de res. Home, també podem parlar d'això, podem parlar de canviar el nom, que no passa res, canviem-lo, perquè no l'hem de canviar, perquè tu no vols, i si jo sí que vull. Pues bé, parlem-ho, pues parlem-ho, si però és que no, és que és no perquè no, és que no digueu mai a res que ha fet este govern, o que ha intentat fer este govern que sí. Jo penso que, no sé, tu estàs en l'Ajuntament, no? Crec que digues una cosa que heu dit que sí. No, i participes en comissions, no? Sí. Jo no tinc les sortes del dia, però quan vulguis tu jo mos entem i te demostre la majoria en les comissions de punts d'ordre del dia en les que nosaltres votem a favor. Que esteu d'acord, és que no esteu d'acord amb res, és que no podem fer res. Tu no participes en comissions i tu saps que estàs dient això. Anem a acabar aquest tema, per favor, perquè tenim altres que tocar i n'hi ha alguns molt interessants. Hi ha una cançó de Genoa que diu «Cuando tú vas, yo vuelvo d'allí», o algo així. En este cas, estic fent referència no a Genoa, perquè no m'importa ni el que fa ni el que deixa de fer, sinó a Diana Morant, perquè ara està reclamant que l'antic hospital Sant Francesc de Borja mantinga usos
sociosanitaris. I damunt, el senyor Ximo Puig recolza tota aquesta història, si em permetixen la paraula, si lleguen al govern. Però és que resulta que hores antes de que reclamaren això, això ja ho havia dit el senyor Arturo Torro. Perquè, senyor Andrés, en el tema este, en aquest concurs d'idees, dient claríssimament que part d'eixe solar era pauso sociosanitario. Siga un centre de dia, siga un centre de nit o siga algo paregut. Sempre s'ha dit, estava a les bases del concurs i no sé què, la veritat és que sí, sí que és buscar la polèmica per buscar-la, no sé a què venen aquestes declaracions, ni sé el senyor Ximo Puig que fa per a si mig, quan no sap, sap de refiló on està Gandia, entonces no sé què pinta, no sé què ve tot això, no ho entenc. Senyor Raül, en aquest cas estan dient el mateix, no sé què reclamen així els socialistes. No, jo dels socialistes vull dir, no vaig entrar a valorar el que es diguen, jo vaig a valorar el que nosaltres diem i el que nosaltres hem proposat i no ens hem mogut des de fa molts anys. Nosaltres reclamem usos sociosanitaris per a l'Hospital Vell de Gandia, però clar, ens agradaria matisar el que nosaltres entenem com a usos sociosanitaris, i tampoc ens ho mentem nosaltres, perquè portem tres reunimos en gent d'allí, en comerciants, en les associacions sociosanitàries de la ciutat, fins i tot vam preparar en el seu dia, ja fa molts anys, un document que va estar signat per totes les associacions sociosanitàries de la ciutat, on nosaltres reclamàvem que l'hospital es destinara per al centre de crònics, és fonamental per a esta comarca tenir un centre de crònics. La gent se n'ha d'anar a Dénia i el que malauradament ha patit molt prop d'ell un cas d'una malaltia crònica sap del que estic parlant, que han de desplaçar-se a l'Hospital de la Pedrera, al vell hospital de Dénia. És fonamental i pensem que aquesta ubicació és ideal per a l'Hospital de Crònics. Les associacions sociosanitàries també tindrien la seva cabuda, que podrien compartir gimnasos, podrien compartir salodactes, podrien compartir moltes de les dependències que actualment hi ha, evidentment, en una xicoteta remodelació. I després el centre de salut, un centre de salut. Aquest barri necessita un centre de col·laboració de Corea, necessita un centre de salut. Llavors, aquests són els usos sociosanitaris. A nosaltres ens fa por quan el govern parla de... Sí, nosaltres també estem a favor de l'ús sociosanitari. Doncs igual un centre de dia, una residència de majors i tal, o algo paregut. Algo paregut a vosaltres ens sembla que l'algo paregut ja és alguna empresa privada que està darrere de muntar allí alguna cosa i ja està mitja paraulat. Això és l'algo paregut que nosaltres ens sona. Home, no. Nahuel, que vostè també comulgarà en el que està dient. Ho dic jo, sí, és la meva opinió. És la meva opinió. A veure, nosaltres coincidim plenament, portem anys també amb arreplega firmes, crec que és un tema que hem tractat molt, els nostres companys d'Esquerra Unida del sector sanitari ho han dit sempre, fa falta un centre de crònics allà, si l'Ajuntament de Gandia al final cedeix, ens alegrarem, també és de veres que portàvem molts mesos negant-ho, inclús la conselleria pròpia va dir que no tindria un ús sociosanitari, ho va dir la pròpia conselleria, la pròpia Generalitat, per tant, es sorprèn ara aquestes declaracions i ens alegra, però clar, també és de veres que quan venen eleccions les promeses arriben. O haurien d'arribar, perquè a vegades en temes com el Parc Sant Pere no s'entén com el Partit Popular segueix tan tancat. Però bé, en aquest tema pensem molt clarament que el barri necessita, i ho sabem perquè en parla també els comerciants i en parla també els veïns, necessiten l'ús sociosanitari, necessiten un hospital per a crònics, perquè no tinguin que esperar a Sardènia com a Raül, i també un centre de salut del barri, poc més. I també vull puntualitzar també el que necessitem en Gandia és que l'hospital tingui les condicions perquè sigui un hospital públic en el màxim que es puga. I si el pàrquing s'ha de conseguir gratuït, que faci el que faci falta aquest ajuntament perquè els veïns no tinguin que pagar per aparcar el seu cotxe en l'hospital. Són coses necessàries per a Gandia. Ahir sí que podem dir que este govern està lluitant perquè aquest pàrquing sigui gratuït. Sí, i m'estranya la situació, perquè anem a veure, està lluitant des del primer moment en què va eixir el rumor de que podia ser de pago. Estan mantenint-se com... No, perdona. No hi ha res fer així, jo no he llegit. Sí. L'empresa que se ho ha quedat i tot? No, en la Junta de Personal, el director de l'hospital informa a la Junta de Personal de l'Hospital Francesc de Borja que la conselleria, s'ha informat, diré jo, que no serà un rumor que la conselleria esté, no, la conselleria informa al director del seu hospital, però la Junta de Personal ens informa que hi ha... És que em sap mal haver-te interromput. Ens informa
que hi ha un sobrecost en l'hospital de 900.000 euros i, per tant, la Generalitat no pot pagar-lo i, per tant, va concedir l'aparcament per a la seva explotació privada. Vale. I en aquest moment, este govern s'entera que no. Això, en principi, pot ser així i està treballant a braç partit. Efectivament, i nosaltres teníem una moció al respecte en l'últim plenari i nosaltres... Que, de fet, esteu arrepliant firmes. A favor del consens, nosaltres vam deixar sobre la mesa, vam deixar aquesta moció per a que l'aparcament fos gratuït perquè l'alcalde es va dir que estava negociant amb la conselleria que fora públic. Nosaltres la van retirar. Nosaltres van dir que continuaríem la replegada de signatures i en aquest cas, senyor Miquel, no l'interrompiré, ningú més l'interrompirà, però bueno, el govern està fent el que té que fer, és a dir, barallant-se per al seu ciutadà. Quan, i si hi havia dit rumor perquè no està adjudicat, és a dir, el pàrquing no és de pago, això hi ha que deixar-ho clar. Podrà ser o no, però de moment no és de pago. Evidentment, no? Perquè diu, és que és de pago o no? I aleshores què passa? Que evidentment es veu que tots hem tingut o tenim algun malalt i anar a un hospital i demanar pagar o els treballadors, òbviament no vaig explicar tot el procés. I en aquest cas s'inicien unes converses en la conselleria. Les inicia l'alcalde, està parlant amb ells i el bloc compromís, l'Ordena Milbà, que es presenta la moció per tal d'instar a la Generalitat a que no siga de pagament el pàrquing. L'alcalde, com he dit abans, estava fent negociacions i demana a Lorena Milbaques, que és el que diem, quan les coses fan bé, es fan bé. Demana a Lorena Milbaques que, per favor, deixi sobre la taula la moció. I que, per a que un argument de pes, que en el cas que fora de pagament, l'alcalde seria el primer que aniria junt a Lorena i compromís a reclamar que siga de baix. A la vora que és el guapo que diu al revés. Aquesta és la diferència. I ahí per què no aplaudixen aquestes accions? Bueno, pues no ho sé. No ho sé, però bueno, no aplaudixen, però sí que de veres que Lorena Milbaques va consentir deixar damunt de la mesa aquest tema, en el qual pues, sí que és una... jo crec que era la millor opció, perquè l'alcalde va ser el primer que va dir que barallarà en qui siga per a defendre Gandia, encara que siga en la gent de València, i això crec que honra, en aquest cas, pressupostíssim a l'alcalde, però també a tots els grups polítics que anirem tots junts per aconseguir que aquest parc siga públic. I per què no s'ha aconseguit més consens en altres classes, Raül? Disculpa, no és que honre ni deixe d'honrar, és que l'altra obligació... És una forma de parlar, tampoc que passi així, no? No, ara estic molt tranquil·let. Nosaltres en la moció demanem... És que nosaltres en la moció, precisament, de les coses que es demanen és que siga... Clar, és que nosaltres no podem anar a negociar amb la conselleria, tot arribarà. Estem convençuts que d'ací uns mesos hi haurà un canvi en aquesta ciutat. Però nosaltres l'únic que parlar d'eleccions són vosaltres, així. Sí. Estic molt preocupats de les eleccions. Estic tranquil. La il·lusió que va per totes les bandes. La veritat, m'agradaria que els mesos corren més ràpid perquè arribarà el canvi, però bueno. Però nosaltres el que demanem és que l'alcalde negociï amb la consellera, se senta i negociï. Quan l'alcalde diu que va iniciar negociacions, no que ha iniciat, que va iniciar negociacions i tal, diem, perfecte, doncs retirem la moció, però li diem, la tenim allà en stand-by. Perquè després vam decidir també iniciar el carrer a plegar signatures quan vam sentir les declaracions del conseller, que no sabia si seria públic o no seria públic, que, saps? que no tenia clar. És quan nosaltres vam dir, ui, se suposa que ja ha parlat amb l'alcalde i encara el conseller diu que no ho té clar. I és quan nosaltres vam dir, pues, anem a tirar endavant la campanya de replegada de signatures. Jo suposo que quan l'alcalde, després de reunir-se tal, decidisca i ell vega si té clar que li faran cas o no li faran cas, és quan ell se sumarà a la signatura, que també vull dir que no estem replegant només Compromís, també els treballadors de l'hospital també estan replegant signatures perquè ells també hauran de pagar per aparcar. Bé, pues, que ara a les eleccions no s'estranya que ells que algun partit, ja me sé com se llame, que diga, no, nosaltres farem el pàrquing tancat i en aire condicionat. Mentira, no se ho creguen. Canviem de tema, senyor Pérez, perquè, bueno, recordem que en l'any 2009 governava en esta ciutat un pacte entre el Partit Socialista i Plataforma de Gandia. I en aquell entonces es van firmar unes coses en el que fa referència a el grupo Simancas. Consecuentemente, la gente tenía que realojarse para hacer ese grupo, esa digamos, urbanización nueva, y ahora resulta que están teniendo también la culpa al señor Torró de no cumplir lo que van a firmar en aquel entonces algunos veïns amb el señor Orengo y el señor Mut. És la lletra menuda, evidentment. La raó que creuen manejar és lògic, si tu has firmat un contracte en l'Ajuntament de Gandia. Ah, però qui era l'Ajuntament de Gandia en aquella època? Com es va fer aquest trasllat de Simancas? Quin spa anava allí?
quina macrourbanització anava en el centre de Gandia, en el centre de Gandia, en un barri que tots sabem el que passava en el carrer Piles, Palmera i tot al voltant. Ara què passa? Hem vist el procés. Molts no saben, o sí, perquè tot era públic, no havia transparència, hi era un cristal de roca, tot el mare magnum que hi havia en IPG, aquesta empresa pública que era la que feia Simancas i altres obres. Una de les set d'aquí, entonces. Sí. I en aquest cas, el que va costar el pàrquing, el que ha costat moure, el que ha costat, que, en aquest cas, que l'empresa quedara en concurs de creditors i que parlara en el jutjat per veure quina forma de bloquejar, perquè banques soltaran els diners. Tot això, aquest tinglau que li ha caigut al govern del Partit Popular, ve de tota aquesta moguda. Què passa ara? Que aquests pisos, l'Ajuntament està pagant un lloguer. Està pagant un lloguer per reallotjar a aquesta gent que tenia aquest pis de 40 metres quadrats allí per tal de que tornaren a les seues vivendes. I això també té que saber la ciutadania, això val els diners. El contracte que els propietaris d'aquests pisos van firmar en IPG, Lucita Taquígrafos, tota Gandia el coneix, doncs pues que llisquen. Jo us convido que llisquen el contracte, que el senyor Orengo i el senyor Mut, com a responsables en aquest moment de l'Ajuntament de Gandia i IPG, van firmar en els propietaris, doncs pues venga-nos. El que de la qüestió, senyor Puig, és que si no passa res, en 5-6 mesos ja es podran habitar aquestes vivendes per part dels veïns. Sí, és que també hi ha molta gent que parla de Simancas i no sap ni on està. Jo estic allí tots els dies, pràcticament totes les setmanes, entre de l'obra i vaig veient com està i, bueno, n'hi ha proves, n'hi ha mostres que estic allí, pot dir qualsevol que em vega. De veres, no oblidem, serà abans de 5 o 6 mesos, jo calculo, vaig estar l'altre dia, l'última cosa que em van dir, que no m'ho agarreu al peu de la lletra, és que pot ser en març, es pugui obrir el primer bloc, retirant la grua i les mesures de seguretat, podria ser, però tampoc m'ho agarreu al peu de la lletra. Sí que m'agradaria incidir molt en el que ha dit Miquel, com va firmar aquest contracte, qui el va firmar, per què el va firmar, i l'espai d'un milió d'euros que aquest govern ha deixat un poquet no, fora del tot, perquè anava a un espai, no oblidem, d'un milió d'euros. En quin cap, un espai d'un milió d'euros en un barri, bueno, en un edifici, en dos edificis. És que unes coses de quan nos sobrava el dinero i ara devem 300 milions. En este cas, ens queden 5 minuts, vos demanem, per favor, Nahuel, un minut, el senyor Navarro, un minut en este tema, i els tres últims no tenim 5 minuts, 2 minuts, així que 30 segons. Resumiendo. No, bueno, nosaltres, com sempre hem dit, és un problema actual que un governant deixa un deute, que deixa promeses incomplides i que l'altre tinga que menjar-se-ho. Crec que en aquest tema és molt clar, si n'hi ha un procés i s'ha fet malament, que la gent ho sàpiga, però també pense que el Partit Socialista ha pagat els seus errors, ha pagat les eleccions, ha guanyat el Partit Popular i és el Partit Popular el que té la responsabilitat de garantir que aquestes persones tinguin el més ràpidament possible la seva vivenda. Mm-hmm. Actualment, si mirem els temes dels números, que jo pensava que avui es parlaria un poc del tema d'IPG... Però no veus que no tenim temps. Però pense que és el tema més important actualment de la setmana, no? Que és el tema del possible embargament d'IPG per part de la Conselleria i el procés que al final es va fer de venda de la bolera. Per tant, el que vull dir en això és que habitualment ens estem trobant en situacions de que el següent govern que ve a Gandia està menjant-se el marró de l'anterior. I tenim molta por, i ho dic clarament, tenim molta por els que anem a les eleccions en maig del que anem a trobar-nos en aquest Ajuntament. Molt, quan es gasten milers d'euros en coses que després no funcionen i que es demostren que s'han gastat. Senyor Navarro, 30 segons, no tinc més. Jo volia comentar, per allò que quan se recorda quan estem en governs anteriors i estem tal, vull dir, quan el senyor Puig que diu que s'havia projectat el govern anterior, el PSOE i Plataforma, un spa, en el seu lloc, quan nosaltres vam estar governant, que es va projectar, hi havia una biblioteca. Vull dir, perquè se veguen un poc les diferències de sensibilitats també en... Dit això, moltíssimes gràcies per la seva brevetat. Sí, però dic que abans hi havia una biblioteca. Vaig escoltar-li 30 segons al programa, sí. Senyor Andrés, per a que pare, què és el que va ocórrer en eixe congrés, en eixe 26 congrés, de lesbianes i gais, que és una cosa interessant. Sí, només dir que bé, primer dir-te, i acabe, que no patiqui, però que el trobaràs a l'Ajuntament, perquè el trobaràs el mateix govern que n'hi ha ara, o sigui que nosaltres continuarem arreglant tot el desastre. Parle dels números. Ah, bé. 20 segons. Va ser totalment desagradable, per el que dius, suposo que el referís això al principi, que vinguera una convenció de LGTB a la ciutat, que estiguem convidats perquè este govern ha ajudat molt a aquesta organització
i els dos col·lectius, la prova està que l'altre col·lectiu LGTB de la ciutat inaugura esta setmana un nou local i que vinguera gent de València, que no tenen ni idea de lo que passa en Gandia, que s'havien enterat dos dies abans de que es feia aquest congrés, per tant no s'han reunit les quatre o cinc vegades que m'ha reunit jo en ells i també altres membres del govern, i vingueren a Gandia a insultar-nos i a dir-nos que, bueno, pues, menys guapos de tot. És una llàstima, és una llàstima perquè... No, és que estava jo, és que jo estava allí, jo estava allí. I no és ninguna barbaritat. En Gandia n'hi ha impunitat per agressió, ni s'ha vist. Bueno, no estem parlant d'això, no estem parlant d'això. No, però és que és el mateix. No tenim res per a més, com sempre. Sí, que van vindre i van... Que quan es ve a un acte d'inauguració, lo normal, gent de tota Espanya donar la benvinguda de los que visiten la ciutat, que veguen els monuments i que Gandia és una ciutat acollidora. Ja m'ho barallarem els dies de la convenció, però siguem per lo menos amables i respectuosos i educats de la gent que ve. Jo el que vull és felicitar els organitzadors dels encontres i demanar-los disculpes per les paraules del senyor regidor de Partit Popular Ciutadana, que no es mereixem un representant de Partit Popular Ciutadana que estiga deslegitimant uns encontres i que no estiga condenant l'atac de l'egetofòbia que va haver la mateixa matinada. Des de que estem esperant... No, tu acabes de dir... No tenim res per a més, simplement jo vaig a posar punt. Punt i final, senyor Raúl, per favor. Vaig a posar punt i final. Quan estem dient que aquesta persona ha fet això, lògicament, vostè és prou per defendre's. Però no m'han insultat els participants. Quantes vegades es va reunir vostè perquè vinguin així? Van demanar al Partit Popular que fes el favor d'aprovar una llei contra l'egetofòbia. Si vosaltres ho preneu això com una crítica, és el que es va demanar. Però és que és el que s'ha vist, i justetet en els encontres hi ha una agressió homòfoba. És que, clar, jo no sé què més voleu. És que és més clar que l'aigua. És que no estic parlant dels participants. És que no ho sé, és que no escolteu. Teniu aquest problema. Estic parlant dels diputats que van estar allà parlant. Estava jo, no estava allí. I el meu diputat... Bé, però si mos solapem, no podem, no arribem a ningun lloc. Sí, punt i final, estem fora de temps. Sí, només dir que has posat en la meva boca paraules que jo no he dit, que tot el respecte i tota... No, perquè has dit... Què he dit? Senyor Navarro, per favor. A veure, jo, per supòs que ho tinc que legitimar jo una agressió, però què esteu parlant? No estic dient que estic... Però què vos penseu? No he dit que estic legitimant. El que queda clar és que el Congrés es va realitzar en Gandia... Jo només legitime i parlo en contra de la gent que va parlar, no els participants, els que van fer els parlaments i van dir unes coses que no tocaven, improcedents, fora de llocs... En un encontre contra l'egetofòbia demanar una llei d'egetofòbia... No tenim res per a més. Moltíssimes gràcies per l'atenció. Bona nit.